Instituts Odontològics som una xarxa de clíniques dentals pròpia, fundada el 1988 amb una clara vocació d'atenció al pacient, amb la filosofia d'oferir un servei bucodental integral. El nostre model és senzill i ve avalat per més d'un milió de pacients. Gran quadre mèdic, tractaments integrals i aposta per l'última tecnologia. A Instituts Odontològics disposem de més de 30 centres dentals amb una forta presència en el territori català. Els reptes del nostre futur immediat passen per tres pilars. Continuar oferint el millor servei possible al pacient, seguir incorporant les millors tecnologies del sector i consolidant la nostra expansió territorial.